Que passeu bon dia. Bon dia, salutacions a tothom. Jo només us volia agrair que m'hagueu convidat a aquestes jornades, una altra vegada, i volia desitjar-vos un bon estiu i fer-vos una recomanació. Ara fa poc em van enviar per correu els deures que un professor italià posava als seus alumnes i començava dient: passeja per la platja i compta totes les onades que pugues comptar. Llegeix el que vulguis, el que t'agradi. Disfruta almenys d'una sortida i una posta de sol. Viu amb els teus amics i sobretot sigues feliç. Aquests són els deures que m'agradaria que vosaltres també poguéssiu fer. Bon estiu i bona jornada. Bé, bon dia. Moltes gràcies. Com bé, primer que res, saludar a tots els companys de la professió i als companys que m'acompanyen a la taula. Com bé dia l'inspectora en cap, jo voldria agrair-vos la invitació que m'heu fet per a poder estar aquí en aquest inici de la trobada. Una trobada que ve a fer el final d'una setmana que per a nosaltres penso que ha sigut una setmana molt, molt intensa pedagògicament, perquè el dimarts fem una trobada de les CERS, el dijous d'ahir vam fer una trobada de biblioteques escolars i avui tenim la sort de poder fer les dues trobades de la Terra Alta i la de la Ribera. Hem intentat poder estar una al principi, acompanyar-vos al principi, i després intentarem anar a fer la cloenda, i en cap jo ens desplaçarem a fer la cloenda de la de la Ribera. Hem demanat que els esmorzars estiguin ben planificats perquè portem un dit que ahir n'acudéssim i tanquéssim i que no esmorzéssim. Jo penso que el cos també es té que permetre alguna alegria a l'hora d'esmorzar, sobretot. Per això demanaré a l'organització que l'esmorzar sigui puntual a les 11. Bé, un incís per a dir-vos que realment unes quartes jornades vol dir que les jornades ja estan consolidades. Quan ja ho fan, diuen que a partir de la tercera, tot el que ve a partir de la tercera vol dir que estan consolidades. Jo ahir quan me pensava que us podria dir, perquè ja sabeu que a mi si hi ha el que em costa una mica és parlar, m'agrada més parlar el cos a cos, però a la distància me costa una mica, i sempre prepares una mica el que tens que dir. No? Jo ahir pensava que per què estan consolidades, no? Pues estan consolidades igual que després passarà a la Ribera, perquè les dues tenen la mateixa edat, no? Les dues són les quartes jornades. No? Evidentment que estan consolidades, primer que res, i culpables una mica de la gent del centre de recursos, no? Perquè ho fiquem al pla de formació de zona, no? És una activitat que posem al pla de formació de zona, i que segurament que gràcies a l'organització que ja esteu fent, i que no només és el dia d'avui, perquè en portem molts de dies, avui pot ser una realitat. També per la complicitat dels directors, i dic directors en plural, tot i que només en tenim dos, una altra vegada, de directors, i de les directores, no? Perquè en la seva complicitat fan que avui, pues, en vez d'estar programant, en vez d'estar fent el final de curs, poguéssim tindre avui aquí aquesta jornada. També, evidentment, gràcies a tota la gent que ens permetrà compartir tot el que estan fent d'experiències reeixides als seus centres. Si no fos per ells, difícilment estaríem aquí avui i puguem presentar experiències, a part de conferenciants, les experiències que ens poguéssiu dir del bé que esteu fent i del que esteu treballant, que això ens enriqueix a tot. No? Evidentment, els col·laboradors, sigui en aquest cas l'Ajuntament de Gandesa, així com els altres costos que ha estat itinerant, ajuntaments i el col·lectiu, sobretot, de mestres de la Terra Alta, que sempre hem donat suport a aquesta jornada. No? Però crec que el que sí que és realment important i la raó de ser és tots vatos, ja no només els que fan l'experiència, sinó tot el col·lectiu de mestres de tota la Terra Alta, que és l'única raó de ser d'unes jornades de formació. És el final del curs, quasi a mi personalment, a vosaltres no ho sé, a mi és un curs que m'ha passat molt de pressa. Jo dia al principi que seria un curs una mica mogut per moltes coses, teníem que implementar la LOMCE per decret llei. Jo penso que l'any implementat en el tercer i cinquè, però que hem seguit treballant de forma que fem, que no hem notat diferència en el que estàvem fent, jo crec que això és una cosa que està bona. Socialment també era un curs una mica complicat, teníem
doncs, normalment i el que s'ha anat desenvolupant, i sabem que l'escola mai està al marge dels canvis socials que podem tindre a la societat, mai de ben dit, no? Però, però jo penso que ha sigut un curs que inicialment i socialment pareixia una mica complicat, però que, bueno, ha arribat al final, que és el que estem veient fent avui, una trobada en un curs acabat i en un curs que ha sigut un curs normal, pedagògicament, com ha estat altres anys. No? Jo això crec que ho tinc que agrair a vosaltres personalment, a tots els mestres i les mestres, que al marge de tot el que ha passat o el que ha anat vivint, és un procés educatiu que no se n'ha sentit, tot al contrari, ha sortit cada vegada millor. No? Jo per acabar voldria fer dos agraïments personals. A part que l'agraïment general era per a tot el col·lectiu, volia fer dos agraïments personals. El primer és per a Lourdes amb l'os, ella no sap que vaig a dir això jo ara, perquè era un any. Perquè Lourdes sabeu que, bueno, el que passa, no? Allò que va passar, doncs, vaig estar jo, i abans havia estat Paco Ferrer, i després va estar Lourdes, doncs Lourdes han fet un període de la inspecció, s'ha acabat un període d'inspecció, i evidentment que té que canviar de zona. I sabeu que a partir de setembre el Lourdes canviarà de zona, però bueno, és un canvi temporal, no? Perquè tots els que hem estat a la Terra Alta sempre diem tornarem, i jo penso que Lourdes tornarà, ja ha tornat ara, perquè ella havia fet un període de 5 anys, va tenir un període que no ha estat i ara ha tornat a venir durant 5 anys. No? Pues jo estic convençut que Lourdes, en el seu horitzó, és tornar a la Terra Alta. Però mentre no torni, jo penso que és de justícia agrair-li el seu treball, que ha fet durant aquests 5 anys, ha sabut conjugar molt bé el que és la feina d'inspectora en el que és la feina o en la relació amb l'amistat, i això a vegades no és difícil, aquesta dualitat que a vegades tenim els que ens dediquem a un càrrec, doncs és difícil, no? Moltes vegades ens fiquem l'americana, en aquest cas la meva, i és difícil poder mantenir les relacions. Jo penso que Lourdes, en aquest aspecte, ho ha fet molt bé, i jo com a director territorial li agraeixo la tasca que ha fet de la inspecció a la zona, però també com a company, com a mestre i com a amic li agraeixo la relació, les relacions humanes que ha tingut amb els companys. Lourdes, moltes gràcies. Però m'ha fet que em farà quedar malament, que era per una persona que se'ns jubila, que m'estic qüestionant si no li esgarraré la jubilació, perquè jo voldria que avui hagués estat aquí, que és la Mercè, la Mercè, la directora d'Horta, Mercè Gil. I jo no sé si és que no ha vingut, perquè per ser l'últim acte no volia estar, no ho sé, m'estranya molt, però és igual. Com un agraïment, jo penso que ja arribarà, i si no, doncs ja li picaré personalment per dir-li. No és que li agraïsca res més a ella que no us pugui agrair a vosaltres, que també. Però jo penso que és l'única persona, em sembla, que durant aquest curs s'ha jubilat i que durant aquest estiu se jubilarà. A la Terra Alta és difícil, perquè tenim molta gent que es va jubilant, però bueno, aquest any també se jubilarà la Mercè. Jo penso que Mercè és una de les primeres persones que vaig conèixer quan em van enviar d'inspecció a la Terra Alta, però al llarg d'això jo crec que és una directora que s'ha desviscut molt pel seu centre, s'ha desviscut molt pels seus companys del centre, però també ha tingut unes grans relacions amb els companys de la comarca. Jo sí que us agrairia, encara que no estigués ella, un aplaudiment per a ella, però que sabies que aquest aplaudiment té nom propi, que és Mercè Gil, però que en definitiva és un aplaudiment per a tota la gent que durant tot el curs ha estat a vostres llocs, amb els vostres alumnes. Desitjar-vos que passessin un bon estiu. Sabem que encara hi ha molt per a fer, però també esteu convençuts que jornades com aquestes mos va bé per a la vida. Moltes gràcies i un estiu. Bon dia. Directors de serveis territorials, amic Toni, director d'aquí del col·legi, inspectores, el Jaume, a tots vosaltres, benvinguts avui aquí a Gandesa i aquí al col·legi públic. Jo afegim aquestes paraules d'agraïment del Toni, no? De tota aquesta feina que feu durant tot aquest curs escolar
que no és poca, que és molta, ja ho sé, sou professionals, és la vostra feina, però si no fos per aquesta passió que hi fiqueu i aquesta voluntat, moltes vegades no acabaríem tenint aquests resultats tan positius que moltes vegades els pares agraïm en tota aquesta etapa d'ensenyament. I volia afegir aquestes paraules. També, com no, agrair la feina que es fa des del Centre de Recursos Pedagògics del Govern de la Tarrota, ja és la quarta edició, això ja s'està consolidant. I això és una bona línia de treball que penso que el que fa és pinya. No vull que només cal veure aquesta sala, gairebé 100 professors i mestres d'aquí de la comarca de la Tarrota, que tots plegats us reuniu per debatre problemàtiques, preocupacions, però que en definitiva el que fan és ajudar a enriquir l'ensenyament a la comarca de la Tarrota. I jo, com a representant institucional, us vull agrair tota aquesta feina que feu i vull agrair també al Jaume la feina que fa des del Centre de Recursos. Jo poca cosa més, desitjar-vos que passéssiu un bon estiu, com bé dèiem i s'ha dit, tots tenim ganes d'arribar a l'estiu i fer una mica de kit-kat per carregar aquestes piles i tornar a emprendre aquesta nova etapa i que tinguéssiu molt bona jornada, que us ho passéssiu molt bé i que l'estat de grandesa, doncs, com sempre, pot seguir de vostra gran. Moltes gràcies. Us farem un resum del matí. Ara a les 9:30 ens actuarà, tindrem una conferència que ara té Daniel Gavarro Berbetal, que es diu Bona ortografia sense esports. A les 11 tindrem una pausa i esmorzar. A les 11:30 començaran els intercanvis d'experiències. De 11:30 a 11:45 cada bona pràctica un quart. Si hi ha alguna pregunta, se farà en acabar la bona pràctica, no esperarem al final. La primera bona pràctica serà l'observació de les plantes de l'entorn a càrrec de Dolors Pasqual, de l'escola César Martinet. La segona, de les 11:50 a les 12:05, introducció a la lectoescriptura de manera sensorial a càrrec de Maria José Forrull. De les 12:10 a les 12:25, la Setmana Literària a càrrec d'Àngel Albert Subirats i Carme Perelló, de l'Escola Puigcavaller de Gandesa. De les 12:30 a la 1:15, treballem les emocions amb el mostre de colors, a càrrec de Teresa Recollers, de l'Escola Sant Blai de Bora. De les 12:50 a les 13:05, aprèn anglès i moltes portes s'obriran per a tu, a càrrec del grup de treball d'anglès de la Terra Alta. A la 1:10, de 1:10 a 1:25, fem teatre, una experiència dins de la UCE, a càrrec d'Àngel La Ciència, Maria José Ginet i Bendy Roda de l'Institut Terra Alta de Gandesa. I a partir de la 1:30, depèn de les preguntes que hi hagin, farem la cuenta, la directora de la Terra Alta, el grup de Zambrós, i jo mateix, Jaume Escudé. Comento, en un quart ha d'haver temps per a les bones pràctiques, vale? I signar a l'hora de la pausa. Bé. Ara que entrem a la conferència.
Sí? Aviam. Tenia previst explicar el currículum de Daniel Garracó, però ara mateix m'acabo de dir que diga que només és mestre i que fa 24 anys que treballa a l'aula. Sí, ho vol dir tot, ja, no? Vinga, doncs. Exacte, moltes gràcies. Bon dia, i jo espero que al matí l'estona aquesta que tenim de conferència, en la qual presento una mica bona ortografia sense esforç, us sigui realment útil. Feu sóc com a vaixell, com a vaixell, com a vaixell, eh que sí? Que així ens anirà més com si fos a casa. Ara és fantàstic, eh que sí, no sóc? Molt bé. Doncs, la teva intenció vol és que nosaltres tinguem una visió de com fer l'ortografia d'una forma natural. La forma com nosaltres hem arribat a dominar l'ortografia. M'haureu de disculpar perquè vaig una mica així. Si després algú sap alguna cosa contra les tortícolis, doncs m'aprenc per aquí o per allà, perquè em vaig una mica com de Robocop. Llavors, mireu, aquest és només per no fer-ho, no tenir problemes. Aquesta presentació us la podem fer arribar, també us podem fer arribar una col·lecció de material, així que jo ara el que us demanaria és que gaudíssim, intentéssim entendre la globalitat i si algú vol fer preguntes, comentaris, doncs els fem durant o al final. Tanquem-nos-ho amb llibertat i amb plaer. Bona ortografia sense esforç, reduir les faltes ortogràfiques entre un 50 i un 80% aproximadament en un trimestre. La pregunta és com? Llavors, si pots... Exacte. Si pots anar passant, a mi m'agradaria dir que aquí tenim bàsicament tres objectius que ens semblen fonamentals i bàsics. I el primer d'ells és que nosaltres siguem capaços, quan acabi aquesta hora, i això significarà molt que nosaltres, hem aprofitat aquesta estona, sabria, si ara mateix comencés el curs que no, i ara mateix hagués entrat en una classe, com poder fer tota una sèrie de passos que portessin al domini de l'ortografia sense esforç. Aquest és l'objectiu número 1. L'objectiu número 2 és a dir, un és aprendre aquest procés i el segon és saber-lo aplicar a l'aula ja. I el tercer seria, si fos possible, de quina manera nosaltres podríem, a partir de que hem fet aquest procés, potenciar el treball ortogràfic de manera que els nens i les nenes seguissin millorant al llarg de tot el curs sense haver de fer un treball ortogràfic clàssic. Per tant, aquests són els nostres tres objectius, si voleu. Abans, he fet aquesta formació, aquesta xerrada, aproximadament davant de 9.000 persones, que es diu aviat, i al principi feia que la gent estiguéssim en grup i diguéssim quins problemes tenim, i ara ja no ho faig, perquè tothom diu exactament el mateix, no importa allò que ho facis, no importa que sigui aquí, a Madrid, a Andalusia, a Sud-amèrica, no té cap mena d'importància, tothom sempre diu el mateix. Tothom diu que dediqueu moltes hores amb bon resultat, tothom diu que a les classes tenim dos tipus de nens i de nenes, unes nenes que, i no sabem per què, i uns nens que no sabem per què, van millorant, encara que la hipòtesi és perquè fem feina o fem bé. Però aquesta hipòtesi de les mateixes de l'altre grup, que és una col·lecció de nens i de nenes que per més feina que facis no hi ha manera que tirin endavant. Una mestra diga meva els diga als nens i les nenes reixeten. Diu, tu que els hi pots donar coneixement però que porten pura drets. Deia, tot va creient, els reixeten, els hi deia. I per tant, aquesta és la segona. Hi haurà un alumnat que sap i va millorant i un alumnat que no sap i no millora. Us sona això a la vostra classe? I després ja molta gent parla de, entre molts altres problemes, problemes de motivació. Jo estic en contra de creure que la motivació és com la de la Mary Poppins, és a dir, allò de con un poco de azúcar, la píldora, jo penso que no. Jo penso que la veritat la motivació és quan jo aprenc. El servei està dissenyat perquè quan jo començo a comprendre coses, gaudeixo. L'altre dia anava pel carrer i en una placeta una nena li deia a un nen, vols que t'ensenyi? No sé què. Però serà difícil. Única forma de fer publicitat. Vols que t'ensenyi? Però serà difícil. I l'altre li va dir, sí!
perquè el servei està dissenyat perquè quan estic aprenent em motivo, però si no estic aprenent, la motivació és pràcticament impossible, és més. Tallar els vincles amb l'educació és fonamental per protegir la meva autovaloració. Si jo veig que no aprenc, si jo veig que no puc tirar endavant, m'he de dir a mi mateix que l'ensenyament no m'importa, que aquesta assignatura no m'agrada, que l'escola no... Perquè si resulta que m'agrada i no aprenc, jo soc un desastre. I davant d'això el tallo. Per tant, jo crec que la màxima motivació que podem fer amb el nostre alumnat és quan aprenen. Passa si no l'explotació. I com han sentit durant anys que s'aprenia ortografia? Han sentit que s'aprenia ortografia llegint molt, fent anàlisi hispònica, per a memòria visual, s'han sentit les normes... Però jo no sé vosaltres, però a l'escola, nosaltres teníem un ítem a l'escola que posava alguna cosa així semblant a coneix les normes, però no sé si us sona. Sí, no? I a l'escola teníem una frase que deia coneix les normes però no les aplica. I jo volia que afegissin una altra que deia coneix el català i el castellà però no en parla ni l'entén. I em deien que no era adequat. Jo considerava que no era adequat. Molt bé, aquests... Com ens van dir que s'aprenien les normes? Però no és veritat, perquè hi ha nens que saben les normes i no aprenen. Hi ha nens que d'acord, han de tenir bona memòria visual, però com s'ensenya sobre la memòria visual? Anàlisi fònic? Doncs bé fan l'anàlisi fònic, perquè bé dedueixen com s'escriu la paraula a partir del seu so, o llegint molt. Una vegada, a una reunió de pares i mares, jo crec que era el primer any o el segon any que feia de mestre, i encara de pòquer, a l'estiu li vaig dir a la família que valia la pena que la seva filla a les estones lliures llegís més per l'ortografia. I la mare, amb cara d'horror, va dir, més? I llavors vaig entendre que sí, llegir serveix per a alguns, però no per a tothom. I llavors em quedava així, passa la següent, si vols. Llavors, com acostumem nosaltres a ensenyar ortografia? Jo crec que nosaltres acostumem, perdó, jo crec que nosaltres acostumem a ensenyar ortografia a partir d'una col·lecció d'activitats, dictats, normes, copiats, jocs de paraules, diccionaris, famílies de paraules, quadernes d'ortografia. Sí, és així com ho fem, però aquesta no és la base teòrica, són activitats. Què passa dins del cervell quan una prena ortografia? Això és el que no s'havien de saber. Perquè jo recordo la meva... Jo venia a l'escola franquista, eren 45 nens. Les nenes estaven a la classe de la comanda del passadís. Llavors, a la nostra classe de 45 nois, la meitat vam anar a BUP, l'antiga secundària, i l'altra meitat va anar a formació professional, que en aquella època només hi anava la gent que no aprovava, una cosa d'aquest estil. Només la meitat de la classe, la meitat, escrivia bé, dels 45, l'altra meitat no escrivia bé. La meva pregunta és, si els meus mestres feien això amb nosaltres i només la meitat vam aprendre bé, per què jo ara que faig això ha de funcionar? Perquè si abans només funcionava per la meitat ha de funcionar per tothom. I què, raro? Si jo faig el que sempre he fet i això només dona resultat per al 50%, per què ara, si jo continuo fent el que he fet, funcionarà per al 100%? A mi hi ha alguna cosa que no m'encaixa i jo crec que el que farem ara, si vols passar la segona diapositiva, ens pot ser molt útil, perquè jo us proposaré una proposta molt simple i és que nosaltres investiguem què és el que nosaltres fem al nostre cap. De quina manera nosaltres tenim bona ortografia? Jo tinc una hipòtesi que teniu bona ortografia. Jo vaig fer les OPOs i em van aprovar, no feia moltes faltes ortogràfiques, si més no, me les van enxampar. I això significa que tinc bona ortografia, no significa que tinc tot el diccionari del Pompeu Fabra, perquè no ho tinc. Però jo quan vaig escriure, sé quan la paraula la sé i sé quan no la sé. I si estic fent unes oposicions i sé que aquesta paraula no la sé, poso una altra. Que simple. Si els nostres alumnes sapiguessin les que saben i les que no saben, quan anessin a escriure preguntarien. Quan anessin a escriure buscarien un recurs. Però com que els que escriuen malament no són conscients ni de quan saben
ni de quan no saben, no poden situar-se diferent davant de l'escriptura. Llavors, a mi m'agradaria que investiguessin durant un minut, perquè en lloc de parlar de teòrics, i de Jacobson, i de Linde, i de Blatt, i de gent que no coneix ningú, doncs m'agradaria la pena que nosaltres ens plantegéssim com nosaltres tenim certesa de com s'escriuen les bases. Llavors, ara farem un joc que és una broma, és mentida, eh? Però és com això que està bé. Ens podem imaginar que jo posaré una paraula, un dibuix. Si tu saps escriure la paraula i l'escrius bé en català, no fas cap falta ortogràfica, graciosament, després de l'esmorzar, donarem un taló que doblarà el sol d'aquest mes. Ho he dit jo, però també he dit que era una broma. Llavors, si vols, passa la següent. A mi m'agradaria que us lliguéssim el sou a la paraula avió. Quantes persones d'aquí creieu que us podeu jugar el sou del mes, escriure la paraula avió, i si l'escriviu sense faltes ortogràfiques, a l'hora de l'esmorzar, veniu a mi, no, a mi, i jo vaig repartint els talons, sí? Però les persones creuen que poden doblar el sol d'aquest mes, a mi jo, que aixequi l'obres. Jo m'hi fixo perquè després no vingueu a les parts que no aixequi l'obres. No, no, no sé què passa. D'acord. A, B, baixa, I, O, amb accent tancat, sí? Ben bé, passem a la següent. Perquè tinc tres dibuixos. La següent és bomba, una cosa que explota, bomba. Artefacte explosiu, bomba. Quanta gent es juga al sol d'un trimestre? Si falles, has de pagar amb un trimestre i això no es juga. Passa la diapositiva, Beata O, L, Beata A, d'acord. Quan heu triplicat el sol en un moment? Anem a l'última, si vols passar la dia, exacte, és aquesta. L'última val per un any sencer de sol. És a dir, et donaran el que guanyes en un any de cop i cada mes el sol corresponent, eh? Però si falles, tot l'any que ve has de venir a treballar sense cobrar. Llavors, la paraula és cava. Cava. Sí, quan vaig a Madrid i aquest tipus de coses els dic, no entiendo. I també riu, si es passa bé. Llavors, abans que aposteu el sol d'un any, vigila perquè és el sol d'un any sencer la paraula cava. Jo vull estar segur i vull que vosaltres estigueu certes, estigueu certs de què la sabeu. Llavors us vull preguntar, no digueu res, no ho digueu. Només vull que penseu, si sabeu, quina és la tercera lletra començant pel final. No la digueu. Jo vull estar segur que sabeu quina és la tercera lletra començant pel principi. Jo vull estar segur que sabeu quina és la segona lletra començant des del final. I ara les persones que tenen certesa, que realment saben, que aixequin el braç, que es juguen al sol d'una A. A la paraula cava. Heu quedat immortalitzats perquè acabat de fer una foto. Si vens a demanar i no tenies el braç i a la prova. Llavors, si vols passar a la següent, cava, C-A, B-A, en realitat no m'importa com l'haguéssim pensat. El que sí que m'importa és el procés mental que heu fet. Però a mi hi ha tres coses fonamentals de l'escola i normalment hi ha una que s'oblida i per això m'agrada parlar d'ella. Una de les coses és de com ens relacionem la metodologia que fem servir, com ens relacionem amb el coneixement. Aquesta és la primera cosa. La segona cosa és com ens relacionem entre nosaltres. Per mi són dos pilars fonamentals de l'escola. És molt diferent aprendre les lliçons de memòria, que és una metodologia, que fer treball cooperatiu, que fer projectes de treball, que fer... És molt diferent.
és la forma com tu et relaciones amb el coneixement. Aquesta és una columna. Hi ha una altra columna que és com nosaltres ens podem fer nosaltres. De quina manera? Si parlem, si dialoguem, si intercanviem, si, o si el coneixement va en una única direcció. O, d'acord. Però hi ha una tercera columna que mai no es parla. És el procés mental de cada una de les persones que hi ha a la classe. Perquè jo com a mestre, que suposo que els nens i les nenes que hi ha asseguts a la cadira, que estan a la classe, o asseguts en Rotiana, o que estan on sigui, ells i elles fan al seu cap el mateix que jo faig. Aquesta és la meva pressuposició. Però suposo que quan jo dic pareu atenció, tothom sap què vol dir pareu atenció. Però suposo que quan jo dic ara escolta, pressuposo que tothom sap escoltar. Pressuposo que quan jo dic a un nen estudia, ell sap estudiar. Pressuposo que quan a la nena li dic fixa-t'hi, ella sap fixar-s'hi. Perquè tu pressuposes que fa el mateix procés mental que tu, però això és fals. Jo vaig descobrir una nena a la sisena primària que era incapaç d'escoltar i posava tota la seva bona voluntat perquè mai ningú li havia explicat què volia fer escoltar. I ella, quan escoltava, per dintre s'animava. S'animava vol dir que es parlava a ella mateixa. Ella, si ser primària, com que suspenia sistemàticament, a pesar de que tenia molt bona voluntat, es deia a si mateixa, a mi, ara ho faràs bé, fins aquí, molt bé, molt bé. I jo donava la classe, o la classe es parlava altres coses, i ella no podia escoltar, fins que un dia li vaig dir que fas tu dintre del teu cap. I ella em va dir, jo admiro, miro qui està parlant i m'animo per si em pregunten, però no funciona. Perquè quan li preguntava no recordava que estàvem parlant perquè ella es parlava sobre animar-se. Llavors li vaig dir, quan escoltes un CD també t'animes? Quan escoltes el teu grup de música també t'animes? I diu no. I com ho fas? I llavors em va explicar com escoltava la música i li vaig dir, a partir d'ara quan escoltes vols fer així. Parlem de processos mentals, hi ha nenes que no saben escoltar, hi ha nens que no saben retenir les seves emocions, hi ha nens i nenes que davant d'un problema matemàtic pensen que el que han de trobar és l'operació en lloc de que saber que el que han de trobar és la relació entre les xifres que existeixen, cosa que és molt diferent. Perquè molts nens i moltes nenes van a la taula i et diuen Daniel, només una cosa, només una cosa, digue'm només una cosa, és de suma o és de resta? Se sona o no? Significa que la seva visió del món no és d'intentar descobrir les relacions entre les operacions. Significa que jo penso dintre del meu cap i que ells pensen dintre del seu cap és diferent. Ara descobrireu el que fèieu vosaltres dintre del vostre cap. Ara, jo us diré què feu vosaltres dintre del vostre cap per fer ortografia, però l'ortografia és la punta d'un iceberg, és la punta d'un iceberg. Perquè l'ortografia, en realitat, el que us explicaré és aplicable a l'ortografia, però és aplicable a tot. Com diables tu escrius un text, si és que ets un bon escriptor? Quin procés mental fas? Quin procés mental fas tu davant d'un problema matemàtic si és que ets un bon solucionador de problemes? Què diables fas si tu ets una bona gimnàstica, un bon gimnàstic a l'hora de fer un pi, a l'hora de fer una tombarella, a l'hora de fer un exercici gimnàstic? Tu fas un procés mental intern. Si no l'explicites, és possible que tu vol dir que no faci una altra cosa. Estic parlant d'això, estic parlant de processos mentals. Ara us dono cava, la paraula cava. Us dono 20 segons perquè comenteu a una persona al costat què heu fet dintre del vostre cap per tenir certesa de com s'escrivia aquesta paraula. Us gireu i amb les persones al costat que estigueu, jo he dit això, perquè com pensiau? Thank you.
per tenir certesa que sabia o escriure la paraula. Hi ha algú que vulgui dir què heu fet, què has fet del teu cap? Com ho tenia? Anem a inspecció, vinga. Ja està, ja ens ha explicat, ella ens ha dit, jo he visualitzat la paraula cava i feia un gest amb la mà, perquè estava explicitant efectivament el seu procés mental. Ella té una mena de... Tot el resum d'aquesta xerrada són dues paraules. És molt fàcil de recordar, eh? Motxilla, pantalla. Ella té una motxilla amb paraules i les veu amb una pantalla. Llavors ella ha visualitzat i tu veies les lletres, eh que sí? I que encaixa amb la vostra, amb el que us ha passat. No importa l'idioma amb el que parlem, el procés mental és el mateix. Totes les persones, totes les persones que tenen bona ortografia segueixen aquest procés. Sigui l'idioma que sigui, no sé com parlar el francès. L'altre dia estava a Andorra i vaig quedar faltant amb la meva pronúncia. Però penseu en la paraula livre, llibre. Qui sap francès m'està veient. Els que no sabeu francès podeu, parlar, podeu pensar en book i plas, estàs veient. L'altre dia em trucava en Iran, perquè aquesta metodologia l'havia passat en persa, perquè serveix per tots els idiomes, perquè els processos mentals de la bona ortografia és el mateix. I jo el porto escrita, si vols passa en següent, si la positiva, en vez de una enrere, si és possible, una endavant, sí, una altra endavant. Si ho porto escrit, si jo ho porto escrit, és que el que vosaltres feu és el que s'ha de fer i vull. Però ho afirmo de forma taxativa. Les persones que facin un procés mental diferent suspendran l'ortografia i mai arribaran mestres. Punt. Estic parlant de que els nens i les nenes no fracassaran en ortografia perquè fan una cosa diferent a la que tu penses. I si jo li explicito el que ha de fer entre el seu cap es parlar, per molt que les altres dues columnes de l'escola siguin fantàstiques, per molt que nosaltres fem metodologies actives, per molt que nosaltres ens relacionem entre nosaltres a la tendresa, a l'amor, a la classe, cal que dintre del cap facin el procés mental correcte. I el procés mental correcte està apuntat aquí. I si no me'l dic, i és el que vosaltres heu fet, ja no cal que sigui cap teòric, ja no cal que sigui cap teòrica, és un fet, ho portava escrit sense conèixer-vos. És la bomba. Jo sé que tu fas dintre del teu cap. Dintre del teu cap, en ortografia, fas tres coses. La primera, et dius una paraula. O te la diuen, o la penses, escriure tal cosa, xuta. Segona, motxilla, pantalla. Veus les lletres de la paraula en una pantalla. Tercera, si resulta que la imatge no és clara, llavors sí, tres, llavors sí. Si la és clara, l'escrius. I si no és clara, busques un recurs. Una norma, un sinònim, un diccionari, preguntes d'alguna persona, copies del company, qualsevol registre, qualsevol cosa que sigui. Però són aquestes tres coses. Decidir la paraula, veure les lletres de la pantalla màgica i tres, si no les veus clares, llavors busco un recurs. No us ha passat mai que a vegades passant la paraula i l'escrius de dues coses diferents pel que en quina és la... És això, és la història de... És aquesta història, l'estratègia mental ortogràfica. Passa a la següent, si vols. I els altres nens i nenes que tenim a la classe i no milloren? No posen esforç? No posen ganes? Clar que hi posen. Jo me'n vaig adonar quan estava a sisena primària i jo pujava amb els nois i les noies de cinquè i un noi de sisè era repetidor entre altres coses perquè escrivia molt malament, es deia l'eix. A les 9:15 del matí aixeca el braç i et diu Daniel, tornarem a fer el quadernet verd d'ortografia. I vaig pensar, és 15 de setembre, carinyo. Això és un quart de 10, per favor, dona'm una mica de respiro. Llavors vaig carregar el meu azúcar, vaig apuntar, encara de poker vaig dir, sí, efectivament. Llavors esperava que ell em digués, hòstia, doncs quina merda, no? Llavors jo m'he disparat i li hagués dit,
Jo et puc oferir la mà, però només tu pots agafar-la. Jo et puc proposar a tu que facis tota una sèrie de feines, però només tu pots fer-les. Jo estic aquí per ajudar-te, però si tu no vols, ningú et podrà ajudar. M'explico? En essència, és tu tens la culpa. Mora la mà, mora la mà, però és tu tens la culpa. Però la lei se'm va trencar absolutament i vaig entendre que molts nens i moltes nenes que estiguen malament no és per manca de motivació, és per una altra història. Perquè la lei a sisè de primària, hòstia, aquest tio era un heroi, perquè a sisè de primària continuava-los amb ganes d'haver-los fracassat. Però a sisè, i vam fracassat sistemàticament a tots els cursos, va i em diu, en contra de tota la lògica, em diu, ostres, que bé, perquè de fet tens cops l'entusiasme. Llavors vaig entendre que ell havia de fer alguna cosa dintre. I us explicaré el que fan els nens i les nenes que no arriben a tenir molt aquí a mi. Fan tres coses. Hi ha un grup de nens que són auditius, es relacionen amb el coneixement, es relacionen amb qualsevol coneixement, bàsicament a partir del que es diuen. I això significa que quan escriuen, es dicten. I per estar segurs que estan ben escrit, llegeixen i miren si sona de forma correcta. Avió sona de forma correcta, va, cap bé alta, amb accent, sense, i són incapaços de veure-ho perquè no ho miren, ho escolten. Auditius. Es relaciona amb l'educació des de l'audició. Són nens dels dipòsits que s'estudien les comarques de Catalunya. L'altre dia passava a una classe, s'estudiaven les comarques de Catalunya i hi havia un nen que l'examen va fer terrible, però després va anar al profe i li diu, pregunta, que jo me la sé. I diu, no és veritat. I diu, mira el mapa. I diu, no és així. Digue'm, la 23. La 12, la 14. Era un tio auditiu, sap llistes de coses, sap discursos de coses, és bo en oratòria. És bo en escriptura, és fatal en escriptura, s'entén? La meva missió com a mestre que és potenciar la seva audició i anar a dir-li, però carinyo, en ortografia t'ensenyaré a veure, però en mapes t'ensenyaré a veure, perquè jo ara faré un experiment i jo crec que vosaltres sabré què estic dient. Mireu, faré les capitals d'Europa. Me'n poso d'esquena perquè em veieu adequat. Lisboa, Madrid, Barcelona, Dublín, Londres, París, Roma... Tothom sap per què faig. Lisboa, Madrid, Barcelona, Dublín, Londres... Per què faig aquest gest? Perquè està al meu mapa. O quan tu li dius a un nen o una nena a l'hora d'estudiar, com ha d'estudiar, si no se n'ensuprirà, li dius... Com s'ha de fer un listening? Si no hi ha nens i nenes que fan un listening en anglès, estan escoltant el listening i com que hi ha tres homes que dominen, es col·lapsen. La pregunta és què fan dintre de la seva ment els que no es col·lapsen? La pregunta és què fan dintre de la seva ment els nens i les nenes que davant d'un full en blanc són capaços de pintar una aquarela sense dubtar i els queda preciosa i transmeten emocions. I què fan els nens i les nenes a la seva mà, a la seva ment, quan es van davant d'un cuir en blanc i han de pensar en un esquema i el van perfecte. Perquè si jo sé què fan aquests nens, aquestes nenes, és això el que ensenya. Hi ha nens que es relacionen des de l'auditiu i fracassar en l'autografia, però hi ha nens que es relacionen des de l'ocinestèsia, és a dir, des de l'ofísic. Intenten trobar com s'escriu la paraula en l'humor des de l'ofísic. Llavors fan així i diuen, ah, la mare, la mare, i la caga. I castellano o català sí, perquè els falta la imatge, perquè intenten i es relacionen amb el coneixement des de les emocions, des de les sensacions, són nens que poden quedar quiets, que no t'ho volen tocar. Que a més és una cosa que sempre la prova diu, ara dic no t'ho creu. Perquè veuen amb les mans, no tenen mala intenció, s'entén? No poden estar quiets. I nosaltres si diem carinyo no passar de sol a les 9, al matí ja t'aixecaràs les 6. I jo depèn, aquests fracassaran en l'ortografia, després hi ha un altre grup que són els de visual creativa. Els de visual creativa, aquests nens i aquestes noies, aquests nens i aquestes noies, el que fan és que pensen en un avió i veuen l'avió amb el logo de Vueling. No saben.
nosaltres, si passes a la següent, nosaltres hem de fer una cosa molt senzilla, que hem d'ensenyar en ortografia. En ortografia. Hem d'ensenyar l'estratègia visual ortogràfica. Hem de fer que els nens i les nenes facin això que nosaltres fem. Veure en una pantalla les lletres de les paraules. I després, la segona cosa, hem d'omplir la seva motxilla de paraules. Primer, les paraules cacogràfiques, és a dir, aquelles paraules que en català i en castellà i en anglès, els idiomes que facis, produeixen el màxim número de rams ortogràfiques, com per exemple, i ja, vaig, també, hi havia, s'entén? Ahir, home, també, però... Aquestes 100 s'han de dominar. Aquestes 100 paraules que produeixen més del 50% de les paraules ortogràfiques. És el vocabulari cacogràfic, però després hem de dominar a complir la motxilla sobre les paraules que ells o elles s'equivoquen. I després, fes el treball ortogràfic a tot l'altre. Perquè un cop que jo tinc motxilla i pantalla, tot funciona. Un cop que tinc motxilla i pantalla, no cal ni que facis quadrants. Pots fer teatre. Els nens s'aprenen l'obra de teatre i això els hi queda. Pots fer lectures i això els queda. S'entén que estigui bé. Passa a la següent, si pots. Llavors, com ensenyar a veure les paraules? Perdó, quin és el nostre propòsit? Ensenyar a veure les paraules abans que res. I textualment, no facis res d'ortografia. Potser la paraula res és massa llarga i no s'entén. No feu res d'ortografia. Res, en absolut. Fins que els nens no tinguin motxilla i pantalla per veure el temps. I què s'entén la idea? Com fer-ho? Com posar una motxilla i una pantalla? En 9 passos. Ho vull, no sé. Les de les seleccions. I ara jo això us ho explico amb calma, però no ho repetir perquè el PowerPoint aquest està i al final us dono més material i us dono coses per ampliar. Però jo em centraré molt en ortografia i faré pim-pam, pim-pam, pim-pam. Però espero que sigueu capaços d'entendre que això que estic dient és la punta d'un iceberg, que nosaltres podem parlar de com es diuen, quines són les emocions mentals, que això és important, que això ho hem de recuperar a la classe. Sempre que diu, per la potenció, vas dir, què he d'entendre? Imagina't que els nostres estiguessin mirant per un microscopi i dic, per favor, ara ens fixarem molt en el microscopi. Si jo soc un sinestèsic, sabeu què faré amb el microscopi? Pujaré i baixaré, pujaré i baixaré. Mira, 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 està fresquet, toqueu. I els editors valents a les nenes, toca la rodeta, toca la rodeta. Perquè jo, a mi m'has de dir què vol dir per atenció. Jo estic per atenció. Mira, això es desmolta, mira, us veu. M'has de dir que quan mires per un microscopi, jo he d'excloure la base blava o la base verda i m'he de fixar les parts blanques i fixar-me quina forma tenen i com es mouen i si fan relació amb l'exterior, perquè si no jo, com auditiu o com a sinestèsic, igual no tinc ni idea. Sempre he d'explicitar què s'han fet. I ara ens estudiarem un poema de memòria i els heu de dir, els poemes de memòria s'estudien així. I ara ens estudiareu les taules de multiplicar. I les taules de multiplicar s'estudien així. I ara us estudiareu aquesta dansa. I les danses s'estudien així. Perquè cada cosa s'ha de explicitar-ho. I en tot cas, jo us explico com s'aprenen l'ortografia. És molt simple, primer pas. I no heu de dir, perquè aquesta conferència ja l'heu tallada en 9 trossos, no, en 10 trossos, una mica més llarga, en 10 trossos l'heu penjada en vídeo. I al costat de cada vídeo hi ha un resum en PDF per qui no vol mirar el vídeo. M'explico amb el que s'ha de fer a la classe. I a més, amb el que pots fer d'ampliació a la classe. És a dir, que cada un dels passos correspon a un vídeo entre 3 i 9 minuts i un PDF. Per tant, no de patir. Primera etapa. Els nens i les nenes han de complir els premis. Què vol dir? Han de parlar l'idioma, han de saber que l'ortografia existeix, han de llegir un mínim de 50 paraules per minuts, perquè si no ells llegeixen 50 paraules per minuts, significa que tallen les paraules quan llegeixen, i si tallen les paraules vol dir que no els hi cap sencera a la seva ment, i si no els hi cap sencera no la poden projectar a la pantalla, fi del problema. Per tant, un nen per nena que llegeix amb menys de 50 paraules per minut, primer hem de llegir amb més de 50 paraules per minut per poder tenir una bona ortografia, perquè simplement no veu les paraules, no les pot guardar, no les pot projectar. I normalment els nens que no llegeixen a més de 50 paraules per minut, veuen, és a dir, miren però no veuen. Miren però no veuen, què vull dir? L'altre dia amb un nen es va fer una prova que era molt divertida. Llegia molt lent, un desastre de nen. Llavors
li vaig fer llegir tapant només un ull. Li vaig mesurar la velocitat. Vaig tapar l'altre ull i li vaig tornar a mesurar. Curiosament, amb un llegia molt més ràpid que amb els dos, però amb l'altre llegia encara més ràpid que amb l'altre. Problema, binocularitat. Tu et sembla que veu, perquè va a l'oculista i li diu quina ja tenia al final, la M, la J, no sé què, aquest nen està estupendo, mentira podrida, no enfoca. És a dir, veu doble. S'entén el que estic dient? També hi ha nens que els hi costa que tenen la vista, i després quan s'hi fixen, quan van mirar la vista a la llibreta, doncs resulta que no tenen una capacitat d'enfocament. O hi ha nens o nenes que, per exemple, si poses un llapis i els dius tot seguia que t'hi ha carinyo, amb els ulls, i fan així, amb el cos. Dic, no, i a mi ja ho puc fer perquè, clar, que tinc retortícolis, doncs per mi no cap problema. Només amb els ulls. I hi ha nens i nenes que no ho poden fer. Impossible que ells, si n'havies 50 anys, parles per mi, perquè no són capaços de fer moviments acadis. Un i final. S'entén els previs. Tot això que estic dient dels ulls té molt a veure amb recuperació automètrica, d'acord? Anem a la següent. Si no compleixen els previs, descanseu. Dos. Explica el secret. És imprescindible que els nens i les nenes els diguem carinyos. No és que tu siguis tonto, no és que siguis tonta, ja sé que ho penses, però estàs equivocat. Clar, perquè si durant anys tu has estat malament, el que tu dedueixes és que com que tens faules fotogràfiques ets tonta, ets tonto i has de dir, no és veritat. Pots recordar un dia, pots recordar, jo què sé, una pel·lícula que vam fer ahir, pots recordar tota la teva habitació. Llavors, si pots recordar tot això, també s'ha de recordar les paraules, perquè ara et diré el secret. La gent que té bona ortografia copia de la seva ment. Copia de la seva ment. No és un tema d'intel·ligència. I en aquest curs t'ensenyaré a copiar de la teva ment. T'ensenyaré el truc de motxilla a pantalla. S'entén el que estic dient? Anem a la següent. La tercera etapa. La tercera etapa us posaré amb un problema tècnic. Problema tècnic. Perquè us demanaré que discutiu els vostres claustres i també us demanaré des d'inspecció que estimuleu aquesta discussió als claustres. La meva hipòtesi és que si avalueu l'ortografia com jo l'avaluava, doncs no és una avaluació objectiva. Jo avaluava l'ortografia bàsicament a partir de, com diu, sí, feia una redacció o un dictat i un defecte que havia fet durant el trimestre. I a partir d'aquí, una mica amunt, posava la nota. I aquest és el problema, perquè no és objectiu. Si la mateixa redacció, el mateix exercici, el mateix dictat, el fes un altre profe, a la millor sortiria una altra nota. O a la millor resulta que una classe de primària amb un altre dictat hagués aprovat. Jo preguntava si hagués d'estar davant d'un tribunal d'oposicions defensant que aquest és el dictat adequat i l'exercici adequat per posar final de segon trimestre de quart de primària, què? Fins l'algú ens dic. No en tinc cap de moment. Llavors, me n'adono que hem de buscar una forma objectiva d'avaluar. Llavors, us proposo dues coses molt concretes. Una és agafar les nens i els generadors de qualsevol assignatura que estiguin escrites en la llengua que tu vols avaluar, de qualsevol assignatura, de qualsevol assignatura. De naturals, de socials, de projecte, el que sigui, de qualsevol, de matemàtiques. Agafes un text que hagin escrit lliurement, per exemple, matemàtiques, què fem moltes vegades quan comencem un tema de matemàtiques? Diem, mira, ara us demano que escriviu tot el que tu saps sobre les mesures i intentes escriure en aquesta redacció el que tu saps sobre les mesures, digues, mira, quan siguis a les mesures o a la teva vida quotidiana que et poden servir, quines feines fan servir les mesures i quines coses t'agradaria saber. Vinga, tenim una estona llarga per fer la redacció que després la llegirem i a partir d'aquí comencem el tema de matemàtiques. Aquesta redacció és perfectament a la taula des de llengua. És a dir, qualsevol cosa que tu escrivis per correctura la pots avaluar. I de quina forma proposo que l'avalueu? Proposo que l'avalueu en tant per cent. Quin tant per cent de paraules escrius bé o quin tant per cent de paraules escrius malament quan escrius lliurement? Perquè això és objectiu, i això es manté estable al llarg del treball, i això té un gran avantatge. Resulta que tu et canvies ara de zona educativa, i pots demanar les avaluacions d'aquesta zona educativa, quin tant per cent estan els nens, quin tant per cent d'errors van amb aquesta comarca, i a la propera comarca, a la propera zona educativa on tu vas, pots agafar i comparar-los. Però també pots comparar un nen
amb el seu passat històric. Fa 3 anys quan tant i tant per cent de la cultura que es feia i tant per cent fa ara, però també pots comparar classes. S'entén el que estic dient? És objectiu, és la lupa. Però és un problema, perquè heu de canviar la forma de la lupa. Però un cop que l'expliquem, jo crec que les famílies ho entendran, jo crec que l'inspecció ho entendrà, jo crec que tothom ho entendrà. És a dir, jo crec que d'aquí 10 anys, potser 5, no ho sé, pràcticament a tota Catalunya avaluarem el tant per cent perquè fins ara no és objectiu. I una avaluació que no és objectiva no és una avaluació, punt. Però jo proposo dos tipus d'avaluació al principi. La primera és aquesta i la segona és mesurar de les 100 paraules, de les 100 paraules que provoquen més faltes ortogràfiques en català, quines dominen els nens i les nenes. Perquè en català hi ha tants estudis, però en castellà hi ha un estudi bastant seriós, molt profund, que parla que hi ha 5 paraules en castellà, 5, que produeixen el 15% de les faltes ortogràfiques de les escoles. Uau, ens podem concentrar una mica en aquestes. Sabeu què vull dir? Perquè a vegades jo em sento una mica estúpid quan explico o explicava algunes normes ortogràfiques i parlava de la paraula jerarca, que és una excepció d'una norma que s'explica tot sovint. Dic, ja, un nen de primària em fa una reflexió, m'escriu la paraula jerarca i es queda sense parir. La sigui veu malament perquè és un friqui. Es queda. Per tant, jo, en un moment, jo crec que hem de fer el que fa els anglosaxons, hem de fer el que fa els anglosaxons com a mínim la primera part, que és concentrar-nos en les 7 paraules que produeixen més faltes ortogràfiques. Concentrar-nos en aquesta, perquè el tant per cent de faltes ortogràfiques vagi en picat. I després, concentrar-nos en les... Un cop que són aquestes, que són les estàndard, concentrar-nos en aquesta prova. I eliminar qualsevol altra prova de fotografia. Que no us digui, carinyos, em podeu donar la llibreta de naturals? És que us vull posar la nota d'ortografia i ja està. No heu de patir. Una mala notícia, mai més farem exàmens d'ortografia. Una mala notícia. Us posaré la nota de qualsevol assignatura. Perquè si no, només ens focalitzem el dia de l'examen, el dia de l'examen, a la setena que estic dient, passa si vols, passa avui. I per corregir, avaluar, jo donaré 4 o 5 consells, i no heu de patir, ja sé que des de llit segurament no exigeix molt, però no heu de patir perquè tindreu la presentació. Mira, jo demano que expliciteu els objectius de millora individuals i generals a cada un dels nens. És a dir, a principi de curs tens aquest tant per cent, doncs jo demano que el segon trimestre tinguis aquest, millori, tinguis aquesta millora. I pactis a la classe de forma explícita quin tant per cent és el que volem. Que marquem els objectius de millora en tant per cent i que corregiu objectivament els textos en tant per cent escrits lliurement. Amb una nota que és la següent. Cada paraula mal escrita, cada paraula mal escrita és una falta. Si una paraula mal escrita està 30 vegades en un text, són 30 faltes. Però si una paraula dintre d'ella mateixa té 5 errors, li falta la A, hi ha una E que és una O, una O que és una U, un accent que no va en la direcció correcta, una R que és muda però que no sé què, una C tancada que era una S doble, en català aquestes coses passen, m'explico? Acumules molts punts amb una sola paraula. Llavors, és una única falta, perquè l'únic que li falta és tenir la imatge. No són 10 faltes en una paraula, és una única. S'entén? D'acord. Una última cosa. Exigiu el que es pot entendre per cada edat, però corregiu la totalitat perquè tingui un bon model. I no permeteu que l'escola encengi coses amb faltes ortogràfiques, perquè com que mirem, tenen a la nostra motxilla i és molt mal rotllo. Primàries. La feina de primària bàsicament és el vocabulari bàsic. Bàsicament. És a secundària quan podem passar a la ortografia que necessita l'anàlisi sintàctic, perquè hi ha un cert tipus de faltes ortogràfiques que tu només pots evitar quan estàs escrivint i en naturalitat vas a l'hora que escrius en l'anàlisi sintàctic. Uau! Això és un objectiu directe, per tant, clar, és que li estàs demanant una cosa molt bèstia als nens i a les nenes. Els estàs demanant que estigui escrivint, per exemple, tranquil·lament, contestant un examen, que no costa cap esforç, i alhora, mentre van escrivint el que volen explicar, que vagin fent un anàlisi sintàctic per saber si això és verb o és brut. M'explico? Vale, això, per favor, ho deixeu per secundària. És a dir, jo faig una divisió molt simple de l'ortografia. Primària és vocabulari usual i secundària és
la resta de l'ortografia. Però si a secundària arribessin dominant el propi vocabulari, uau, jo faria un gran abans. Passa a la següent, si vols. Molt bé, ara anirem a reta. Estem a l'etapa número 5 i penso que n'hi ha 8, per tant estem ja molt avançats i anirem molt bé. Resulta que nosaltres hem d'incrementar la memòria visual, amb, amb els nostres alumnes, amb el nostre alumnat. Jo us proposo que feu una cosa, jo crec que us donaran un material que està perfectament explicat i molt pautat, però la idea bàsica és que feu un exercici en el qual obliguem, ajudem els nostres alumnes a utilitzar la memòria visual i ens esperem que tots tinguin prou memòria visual. Com ho fem? Pues fem una cosa molt breu, tant de bo se m'entengui a la primera, perquè a vegades se'm diu i llavors se m'entengui a la primera i a la segona i a la tercera. Estigués treballant el vocabulari personal perquè les cintables, tota la classe ja està aquí, tota la classe està treballant el vocabulari personal. Doncs ara jo li diria i diria, hola, buenos días, en castellano vamos a hacer lo mismo que habéis hecho en catalán. Os he traído 4 sobres con un adhesivo azul para el vocabulario. Y vamos a empezar estudiando las 25 palabras que provocan las más faltas ortográficas en castellano, la mayor número de faltas ortográficas en castellano. Cuando acabéis con las 25, otros 25, otros 25, otros 25, cuando acabéis con las 100, empezaréis con vuestros, lo que os equivoquéis en las redacciones. Y no hace falta que todo lo previo lo hagamos. ¿S'entén? Todo el previo ya sabéis. Per tant, introduiria aquí els sobres. La pregunta és, per què un gomet blau als sobres de castellano? Jo faig una proposta. És que quan escrivim en català sempre escrivim en negre, quan escrivim en castellà sempre escrivim en blau. No us ha passat mai que estic fent un examen? Estàs fent un examen i de cop i volta et pregunten una cosa i tu dius, jo sé la resposta, i veus el llibre i la resposta està a baix, a la dreta, i la vas llegir textualment mentre la copies. És a dir, el nostre cervell té les tècniques de guardar moltes coses de forma inconscient. Per favor, poseu-li fàcil. Negre, un idioma. Blau, un altre idioma. No fa miracles, però sí redueix una mica les interferències entre català i el castellà. S'entén? I hi ha nens que diuen, ah, i per això s'ha d'escriure un verb a l'anglès. Sí, però t'hauràs d'esperar a que arribis a secundària, a tenir sobres d'allà. S'entens això? Doncs ja quasi estem acabant. Perquè la fase amb el material que us passarà, amb el material que us passarà, amb el pas de tena, hi ha una part de reeducació. Hi ha tota una sèrie de pàgines que reeduquen. Moltes coses que els nens fan i les nenes fan i feien malament, perquè ho feien auditivament. Per exemple, reeduquem la còpia. Molts nens i moltes nenes no saben copiar, perquè quan copien per pissarra ho fan auditivament escrita. S'escolten, no miren. I per tant hem de reeducar la còpia. Molts nens i moltes nenes han de reeducar la lectura. Per tant, amb el material que us passaré... Que sí que em passareu? Ah, vale, vale. Oye, bien. Després no. Pues, amb el material que us passaré hi ha unes pàgines on es parla de la lectura i què has de fer quan hi ha una paraula estranya perquè et quedi a la motxilla. De forma que la lectura, la còpia, anar al carrer, siguin activitats que sense voler, nosaltres... 5 minuts? Ah, no, no, vale, vale, ja està. Sí, pensava que m'indicava 5 minuts, que he mirat el rebre, estic enamorat, ja està, ja està. No, tot està. Llavors, es tracta de que es reduqui perquè moltes activitats quotidianes omplin la motxilla de paraules. I és en aquest moment, i no abans, quan introduïm la normativa. És en aquest moment i no abans. Perquè si tu introdueixes la normativa abans de que tinguin el sac i la pantalla perds el temps. S'entén el que estic dient? Passa si vols a la següent. Llavors la vuitena etapa és molt simple. Fas l'avaluació una altra vegada, en tant per cent. I ja està. A mi m'agrada dir una cosa. Jo he format com a mestre en una escola que es diu Pompeu Fabra de Barcelona. Són de moltes escoles, moltes altres escoles. Però allà, a la Pompeu Fabra de Barcelona, una antiga escola del CP, és on vaig aprendre a ser de mestre. I feia un projecte de treball ja a l'any 85, que es diu Aviat, i vam escriure un llibre que es deia El conocimiento es un calidoscopio, com se trabaja en l'escola Pompeu Fabra,
que si no m'acordo va enterrar-ho fa uns 20 o 30 anys, i hi ha coses molt modernes. Tot i així, a mi m'agradaria dir una cosa queca antiga ara, s'entén? Però si he fet la intro de modernet per parlar com un queco. A moltes escoles s'avalua l'ortografia però no s'examina. Què vol dir això? Mai ningú suspèn per ortografia. I això dona un missatge claríssim als nostres alumnes. Quin és el missatge que dones a un alumne que sap que facis com ho facis no suspendrà mai llengua? Quin missatge dones? Que no cal, que no és important, que no pagava bé. Ara el Keiko, que sóc jo, va i diu, en la meva opinió, la llengua, us ho preneu amb calma, eh? Vale? La llengua hi ha el triple de possibilitats de suspendre. I és imprescindible suspendre per indicar la importància de la llengua, perquè la llengua des del meu punt de vista és molt superior a moltes altres àrees, però té importància molt superior perquè estructura la meva capacitat cognitiva. Perquè si jo no, la llengua no la domino, no puc relacionar, no, no puc entendre el món. S'entén el que estic dient? Està molt per sobre i molt per sobre. En pla significa que hi ha quatre grans àrees: comprensió oral i expressió oral, comprensió escrita i expressió escrita. Jo suspenc, i a la nostra escola suspenien sistemàticament, amb molta tendresa, amb molta gratitud, vale? Ens hi deien, Eduardo l'ha provat, que era una forma elegant de dir, vale? A qualsevol nen, a qualsevol nena, que excepte, persones dislèxiques, no tinguessin un nivell de l'escriptura, inclosa l'ortografia, adequada a la seva obra. Dos, suspeníem a qualsevol nen i a qualsevol nena que no era capaç de parlar en català o castellà de forma fluida. Pum, s'ha acabat la broma. Tres, suspenia a qualsevol nen i a qualsevol nena que no llegia de forma fluida entenent. S'entén el que estic dient? Perquè si no estic donant un missatge tan absurd com allò que deia abans, em dono el català però ni el parla ni el comprèn. Llavors això és fumable i castellà. S'entén? S'entén? He fet una cosa antigueta, la pots passar a la segona. A partir d'ara, si ho dic ara, què pots fer? Fes el que vulguis. Nosaltres, a la nostra escola, fèiem un trimestre de teatre. Sabeu què significa llegir autorats i recordar 12 pàgines de text? És bestial. El següent trimestre ens dedicàvem a llegir, fèiem altres coses, però la feina fonamental era llegir la novel·la. I quan acabàvem cada capítol, tenien marcades totes les paraules difícils, difícils d'escriure, però també feien les paraules difícils de comprendre, però també les que sonaven bonic. Després ho feien tota una sèrie de coses una mica animals. Saps el que significa? Que quan acabes de fer un mestre, una novel·leta primera, d'un cicle mitjà o un cicle superior de primària, bàsicament ho diran a finals de quart, que és que ja sé, tot aquell vocabulari està dins del cap dels teus alumnes és la bomba. El tercer trimestre es dedicàvem a escriure nosaltres, com a escriptors, una novel·la. I cadascú anava escrivint una sèrie de pàgines, bla, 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 repartien. Després hi ha la pàgina web que es diu lulu.com, que fa que aquestes novel·les te les envien editades, impreses, impecables, amb el nom, ah, la bomba en bicicleta. Però tu saps el que significa? Que jo que hagués escrit durant un trimestre ho hagis treballat a nivell d'ortura, a nivell d'ortura, dic, saps el que significa? Un munt de pàgines escrites. Ho dic perquè hi ha gent, fas, a partir, un cop que tens un xic i pantalla pots fer el que vulguis, pots matar-los a l'intern si t'entusiasmen els intents. Pots matar-los a còpies i funciona, però només vas gaudir de la llengua. Aquesta és la meva hipòtesi. Passa la següent. I he fet aquesta xerrada davant de 9.000 persones, però tant si les preguntes que fareu i les porto escrit. Sí, perquè a vegades tinc 3 hores per fer explicació, eh? I llavors sí que vaig més relaxat, però vam anar a prou fet. Llavors, en quin curs faríem aquest procés? Quan compleixin els premis? No abans. En la meva experiència, no acostumo a ser abans de segon trimestre de tercer. Aquesta és la meva experiència. Però segon trimestre de tercer no tothom llegeix ràpid. Llavors m'espero el tercer trimestre, però llavors he de córrer com un animal per acabar el procés.
perquè si no vindrem les vacances i no haurem acabat i tots estem patint. I a mi no m'agrada estressar-me. Llavors, la teva opció seria que m'ho volti, seria començar el primer trimestre per la primària per un altre motiu, perquè els nens de tercera primària psicològicament el primer trimestre són més de cicle inicial que de cicle superior. En canvi, els de quart, jo no sé si passa l'estiu, però quan arriba la clau ja som d'un altre planeta. Són molt més de cicle superior. Per tant, tenen molt més risc i per tant, a mi em requereix menys esforç. I a ells els requereix menys esforç. Traurà molt més fluid. Segona pregunta. Durant quants anys va fer aquesta metodologia? Jo diria, fes-ho una única vegada. Fes-ho una única vegada i mantingues els sobres. O mantingues alguna feina per deixar, el vocabulari, per anar-ho incrementant. També he de donar una bona i una mala notícia. La bona notícia serveix per gairebé tothom. La mala notícia és que no serveix per tothom i no sé per què. Ja està. Però serveix, per exemple, per nens de necessitats educatives especials? Sí. Jo he estat 4 anys treballant de profe d'educació especial i nens i nenes que tenien un coeficient justet, però escrivien i llegien, feien unes reduccions molt simples amb una ortografia perfecta, perquè tenien la motxilla i la pantalla. A la motxilla, 4 paraules, però l'ortografia perfecta. Per tant, a la coeficient intel·lectual no importa. El que sí que importa, i jo no tinc cap solució aquí, és els nens i les nenes dislèxics. Perquè unem una nena dislèxica amb una definició patatera és aquella nena o aquella nena que se li mouen les lletres quan llegeix. Per tant, no aconseguim que se'ls quedi quietes. Entén? Interferències entre els idiomes, jo us proposo els dos colors. Això no l'adoptaria, però millor no està. Us donaré un material. És un material que es pot fer servir a la classe, el pots comprar, o si treballeu amb alumnat en situació de pobresa, podeu demanar a l'editorial que se l'envia a preu de cost, o que, mira, tenim 20 nens a la classe, volem 15 de preu normal i 5 de becats perquè tenim 5 que no sé què, o podeu, si treballeu amb nens amb problemes econòmics, podeu demanar permís perquè us el fotocopiï, per fotocopiar-lo és el permís automàtic. Podeu fer-ho amb material vosaltres o podeu fer servir aquest material. Si treballeu ahir, estava a una escola de luxe de Barcelona que s'havia dit, i vosaltres ni en broma. Només és per si treballeu amb alumnat en situació de pobresa, perquè si no hi ha un compromís, el fes d'autor. Passa la següent, que serà més fàcil. I aquí, amb això vull acabar. Mireu, vull acabar i dedicar els últims 5 minuts a les preguntes que us deixin que tingueu al cap. Però jo us recomano 3 pàgines web, encara que hi ha 4 perquè hi ha una aquesta repetida, i les podeu gaudir també a l'estiu, són meravelloses, perquè no són exactament de feina, algunes sí, però no totes. La primera és, a la primera, material per l'alumnat, a boeditorial.com, trobareu material per l'alumnat, material innovador i raret. S'entén el concepte raret? El mateix. El mateix de l'ortografia, però per exemple, ara estem traient uns materials perquè els nens i les nenes sàpiguen quina és, tinguin una ment matemàtica davant dels problemes matemàtics. Que davant de qualsevol problema puguin fer relacions entre les xifres i sàpiguen si és de suma, si és de resta. S'entén? Ensenyem a pensar. Per tant, jo us convido que entreu i mireu quins materials hi ha. Hi ha també altres llibres que podeu baixar, materials per docents. Jo vinc de Lleida, jo vinc de ser que ho recordeu molt fàcil. Jo vinc de Lleida. Què hi ha a l'hivern de Lleida? Doncs ja està, a l'hora editorial. També hi ha material per vosaltres. Hi ha, per exemple, un llibret blanc de 30 pàgines que dona 12 estratègies mentals per la llengua. Què es fa dintre del cap quan llegeixes i entens? Què fas dintre del cap quan ets bo redactant? Què fas dintre del cap quan ets bo parlant? Perquè aquesta estratègia mental la podeu fer servir. És l'únic, a veure i tu trobareu uns 12 llibres, l'únic blanc és aquest. Es diu Recursos Educativos Prácticos. I 30 pàgines, i et treu 12 recursos, un d'ells d'ortografia, 11 més.
treballar altres punts sobre el fracàs escolar, etc. Anem a les dues últimes coses. Aquesta mateixa xerrada, partida E, 12 trossos d'entre 3 i 9 minuts, està a Boira Formació un cop. Llavors, pots veure la xerrada a terra, s'acudins, tot això, que és una pena, perquè jo crec que... la pena, home, perquè si no, imagina't, quan el parlat d'ortografia, què seria? Bueno, doncs és així. Llavors, hi ha aquests videocursos per docents i, juntament amb el vídeo, hi ha un PDF que t'explica el resum del vídeo, per si no el vols veure, què podries fer a classe, com es veu, ja està. Per tant, cada un dels passos està explicadíssim. I aquí trobareu els cursos, per exemple, hi ha un que explica en 15 minuts com ensenyar els nens a les nenes a fer només això, no espereu una cosa, a prendre les taules de multiplicar la vida de tots, només les taules de multiplicar. Home, és interessant perquè patim molt inútilment. Llavors, i l'última cosa que m'agradaria dir-vos, l'última cosa és que he obert una pàgina web que es diu campus.danielgabarró.com. Allà penjo cursos per persones adultes, però també per adolescents i també per nens i nenes. Llavors, són videocursos que en general són vídeos molt curtets amb un PDF. Ara sí. I estic tancant. I quan tanqui feu preguntes. Marxem a l'esmorzar ràpidament. Llavors, per exemple, explico tres cursos que tenim per infants a campus.danielgabarró.com. Hi ha un curs que explica quan has de demanar ajuda i no seràs un xivato. Parèntesis. Són tres normes que si els nostres nens i nenes les saben, podem trencar diverses coses. Una, abusos sexuals. Dos, bullying a la classe. A l'escola. Són tres normes, és un vídeo de 5 minuts que explica. Quan una persona adulta et digui aquest secret, només el guardarem entre tu i jo i no el pot saber mai cap altra persona adulta, l'has d'explicar. Perquè segur que et portarà problemes. Norma número 1. Norma número 2. Quan un secret et faci patir, l'has d'explicar. Perquè ningú al món té dret a fer-te patir. Norma número 3. Quan un secret fa patir una tercera persona, l'has d'explicar. Perquè igual que ens estimem a nosaltres, també hi estimem els altres. Són tres normes molt simples que quan les expliques a classe, quan les treballes, però tens un vídeo de 5 minuts i un PDF perquè el puguis treballar a classe si vols, i està en català i en castellà. Després ja entrarem en un altre curs per nens, què fer si t'agradeixen, què has de fer si t'agradeixen. I intento tancar aquesta idea absurda que algunes famílies diuen si et tenen i tornes. I hi ha un tercer vídeo, i cada trimestre puja un vídeo o dos més, per exemple, en preparació està ara com explicar la mort als infants, com explicar el divorci als infants. Però hi ha un tercer vídeo que ja el podeu mirar, és d'una gran elegància, és molt bonic, a pesar del tema, perquè és què fer si pateixes abusos sexuals. Llavors explica amb molta elegància als nens, amb una frase preciosa a les nenes, se'ls diu: a sota el cel teus cors, és una frase d'una psicòloga que es diu Pepa Horno, diu: si a sota els teus cors potents, a sota les teves calcetes, només et toques tu i quan siguis gran qui vulguis. Llavors, aquesta idea tan senzilla, tan elegant, hi ha una fitxa d'una nena que es pintava en calcetes, que no sé què, hi ha quatre fitxes, hi ha un número de telèfon que s'ha de memoritzar, que és el 111-116, que és el telèfon de l'infància. Normalment, molts mestres diuen: jo aquest vídeo no sé si el puc passar a la classe, perquè no sé què diuen les famílies. Us explico el truco. El truco és les dius a les famílies que em mirin. Sempre hi ha una família que diu: per què no mires a classe, ja ho tens. S'entens? Ho dic perquè hi ha moltes escoles en aquest moment que els estan mirant per adolescents. Hi ha una altra part també que és també de vídeos. I hi ha un que, per exemple, com mantenir relacions excel·lents, que és com fer conscients als nois i a les noies de com podem mantenir una relació excel·lent amb els altres i deixar de tenir problemes de conducta a l'institut. O hi ha un altre curs molt bonic que es diu Aprendre a estimar, del qual no parlaré, només diré una última cosa que és la frase que tanco i fem les preguntes, les recullo totes i fem una única ronda de preguntes. Una única ronda de preguntes que significa
jo les apunto totes, les contesto disparades que hem tancat. I si no les aixecat a la primera, que ho han cas. Eh, que queda clar? Vale. Doncs, hi ha aquest curs que depèn de l'estimar, que només volia donar una frase, que és la següent, perquè l'amor, socialment estem mal fixats, i és això que ens dona patiment. Nosaltres pensem que l'amor és un sentiment, i l'amor no és un sentiment. I com construeixes les teves relacions d'amor des dels sentiments, com que els sentiments són inestables i passen, mai podràs estimar de forma estable. Llavors, aprendre a estimar significa saber passar els sentiments a la decisió, de voler el màxim bé per mi i per l'altre, encara que em caiguis malament. I afirmo textualment, encara que em caiguis malament, perquè jo he estat mestre i a totes les classes sempre hi ha algun nen o alguna nena que em cau malament, però això no és cap problema perquè jo l'estimi. I estimar-lo significa donar-lo el que necessiti, i que em caigui bé o malament s'ha d'entendre. Si us sembla, jo agafo la meva llibreta, fem una llista de preguntes, qui vulgui fer preguntes, i jo les contesto seguides i anem a esmorzar. Agafo la llibreta per apuntar-les i llavors només les contesto al final, si és que hi ha. Us sembla, a un altre? Uau! Una, per arribar a tres acabat, eh? D'acord, o un aliment, o un mantrari, s'ha de dormir. Jo feia una pregunta, us ha estat útil? Sí. Llavors, què farà un aclariment? I jo faré una frase. No estem en una crisi econòmica, no estem en una crisi política. Jo em dedico a la filosofia, eh? No estem tampoc en una crisi territorial, estem en un canvi de sistema. Fins ara, la societat tenia al centre la maximització del sector econòmic. Si tu no tenies diners, et fots. Sentint la idea, bàsicament, és aquesta. En aquest moment estem en un canvi de model que portarà la meva hipòtesi al centre del benestar de les persones. Per això estem en crisi. No és una crisi, és una transformació social. Nosaltres estem veient com cau l'imperi romà, el nostre. Arribats aquí, a mi m'agradaria dir que nosaltres a les escoles tenim el món que serà. Nosaltres som la punta de llança. Perquè nosaltres tenim en aquest moment a l'escola, a la classe, nens i nenes, i ens importa un rebre que siguin ric, que siguin pobres, que siguin llestos, que siguin simpàtics, que siguin antipàtics. Cada nen rep el millor de nosaltres. I aquest és l'únic espai de la societat on això succeeix. Per això dic que nosaltres som la punta de llança. Heu estat un any, portem molts anys al col·le, molts, i els col·lis no són fàcils. Així que et diré a algú, tu diràs a algú ara, però jo vull aprofitar per demanar-vos un aplaudiment per vosaltres. Com ara jo m'entendré que no tinc d'anar amb la Ima i jo, nosaltres hem aixecat a volar, vos agrairia que m'ho deixés a cobrar. En ella, el primer xef que...